yo no hubiera podido salir de casa porque es que hubiera sido imposible caminar. Lo que me pasa es una cosa que me entra como una electricidad y un hormigueo que me impiden como andar. L'Antònia pateix una polineuropatia perifèrica que li provoca un dolor intens i continu a les mans i als peus. Aquesta és una de les malalties que forma part del dolor neuropàtic crònic i que és deguda a un dany al sistema nerviós. L'any 2006, la Marató de TV3 va recollir fons per estudiar més aquesta síndrome. Anem al clínic per veure com l'equip de l'investigador Josep Valls ha avançat en la investigació. El dolor neuropàtic és aquell que prové que el nervi està danyat, i llavors al estar danyat el nervi s'exciten aquestes fibres i es produeixen impulsos que arriben al sistema nerviós central i s'interpreten d'una manera estranya. El sistema nerviós es divideix en dues parts. El sistema nerviós central, format pel cervell i la mèdula espinal, i el sistema nerviós perifèric, la xarxa de fibres nervioses que es distribueix per tot el cos. Totes dues parts interaccionen en el dolor neuropàtic crònic. Diferents estudis financiats per la Marató van estudiar què passa al sistema nerviós central i van permetre comprar aparells per investigar-ho. El que hem aconseguit ha sigut, primer, entendre millor com funciona la percepció del dolor amb el subjecte sa i saber el moment en què un percep una sensació dolorosa. Gràcies a la Marató també es va poder estudiar com es veien alterades les fibres del sistema nerviós perifèric dels pacients mitjançant la creació d'un laboratori de biòpsies de pell. Gràcies a la Marató hem pogut desenvolupar i ampliar el diagnòstic clínic de les neuropaties de fibra petita amb l'estudi de la biòpsia de pell dels pacients, i això ens ha permès fer un millor diagnòstic clínic, però també ens ha permès, el finançament de la Marató, poder ampliar les aplicacions que tindria la biòpsia de pell amb, per exemple, identificar molècules o marcadors que estiguessin implicats en el dolor o en el deteriorament de les fibres nervioses. Els estudis també van obrir la finestra cap a noves perspectives de tractament. Un tractament que es fa amb estimulació magnètica. S'apliquen estímuls magnètics de manera repetitiva a nivell del cap. Per altra banda, la realitat virtual, és a dir, de veure que el malalt amb una lesió medular es pot veure a si mateix representat en un entorn de realitat virtual on es veu amb la percepció de les seves pròpies cames caminant, i llavors aquesta percepció diferent de la realitat li fa millorar la seva sensació de dolor.